Bon dia. Anem a començar, si us sembla. Sou gairebé, bueno, acabarem sent potser més gairebé 200 persones, per tant, sí que els que us aneu connectant us demanaríem que tant la webcam com els micros els apagueu per assegurar també la qualitat de la connexió dels ponents quan intervinguin i després sí que a la part del xat podeu anar fent preguntes i comentaris. Al final, si algú ha de fer alguna pregunta, doncs també la pot fer. Llavors, si us sembla, doncs comencem i bon dia a tothom. Des de Gelida, en aquest cas, jo mateix. I benvinguts a aquesta primera sessió virtual d'aquests 3 dies que farem d'aquest seminari sobre transició energètica al món local, que dedicarem a l'autoconsum fotovoltaic en edificis municipals i habitatges de protecció oficial. Primer de tot, doncs, espero que tots estigueu sans, tota la família estigui sana i estalva i estigueu a casa, teletreballant. I agrair-vos doncs, que us hàgiu inscrit als seminaris que farem aquestes 3 jornades. Explicar-vos, per aquells que no ho conegueu, que aquest és una tercera sessió d'un cicle de seminaris presencials que vam començar el mes de desembre i el mes de febrer. Vam fer 2 seminaris a Barcelona sobre comunitats energètiques i operadors energètics municipals, respectivament. I que, doncs, arran de la situació creada per la Covid-19, les sessions presencials que estem organitzant es van suspendre totes i vam valorar si, davant aquesta situació, valia la pena suspendre el cicle o continuar-lo, no? I des de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat com des de la Diputació de Barcelona vam creure que tant pel tema que tractàvem com pel contingut que podíem el format que podíem fer, valia molt la pena continuar amb aquest cicle, sobretot perquè un cop tornem, o a poc a poc anem entrant en aquesta nova normalitat, la transició energètica serà un element molt important per recuperar-nos des del punt de vista no només ambiental, sinó també econòmic i social, no? I per tant, valia molt la pena seguir treballant a fons en aquest tema de transició energètica, seguir parlant d'energies renovables i d'altres qüestions que parlarem en properes sessions, però valia molt la pena i sí que el que hem fet és una mica canviar el format d'una sessió presencial d'un sol dia de 6 hores. Doncs us hem fet aquestes 3 sessions d'hora i mitja, 2 horetes a molt estirar, de manera que un sol matí 6 hores davant de la pantalla és complicat de gestionar i de poder estar atents, no? Per altres motius. I per tant, doncs això, hem dividit la sessió d'un sol dia en 3. I en tot cas, a les properes sessions, la propera que és el juny, doncs segurament també serà així, ja us informarem. I la resta que estava previst per la tardor, doncs encara no ho tenim decidit, però veient els criteris que ens estan explicant per esdeveniments o jornades d'aquest tipus amb 200 persones, no tenim un aforament per garantir la distància social i, per tant, segurament les properes sessions seran totes virtuals, però ja us anirem informant. Avui, com us dèiem, els seminaris estan organitzats per la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat i per la Diputació de Barcelona i disposem del suport tècnic d'Ecoserveis, que dinamitzaran la sessió, i la col·laboració de l'ICAEN. Recordar-vos que totes les 3 sessions s'enregistraran en vídeo, totes les ponències les tindreu disponibles i també Ecoserveis redactarà una relatoria, un resum, perquè no us hagi d'estar mirant tots els vídeos, si no cal, de la sessió amb les idees principals i tot això ho tindreu disponible un cop acabem les sessions. Per tant, us deixo doncs amb la Marta i l'Adrià, us aniré escoltant i torno aquí. Ai! Amb la família una estoneta i ens veiem d'aquí una estona. Merci, Enric. Hola a tots, moltes gràcies per assistir al primer dels 3 seminaris format webinar que organitzem en l'àmbit d'autoconsum i edificis municipals i habitatge social, habitatge de protecció oficial. El format, com deia l'Enric, fem 3 sessions breus d'una hora i mitja, llavors hi ha una primera part amb ponents i una segona part de preguntes, però com que som ara en aquest moment quasi 150 participants, el que proposem és que està el xat activat, aneu formulant totes les preguntes, les anem recollint i quan acabin de parlar els 3 ponents, doncs fem una selecció i intentem donar resposta al màxim nombre de preguntes possibles. Recordem això, el tema dels micros, si us plau, perquè en algun moment sí que potser us donarem pas a activar el micro, per això fem aquesta sessió així, que vull dir que us permet activar micro en algun moment, però sempre si us donem entrada a nosaltres, si us plau, si no, mutegeu micros
i càmeres. I bueno, comencem amb la primera de les presentacions. Avui tota la sessió va dirigida a fer com una introducció, una visió global del panorama de l'autoconsum des de la perspectiva dels municipis. Penseu que aquesta sessió està pensada pels municipis i, de fet, molts dels que esteu inscrits doncs, sou tècnics municipals, regidors i personal d'altres administracions. La primera ponència l'hem titulat l'ABC de l'autoconsum, tipologia, costos i finançament. Va ser una miniclasse d'autoconsum doncs, per intentar-nos posar-nos tots en el mateix nivell pel que fa a conceptes tècnics d'autoconsum. Per això hem convidat a Frederic Andreu, que és enginyer químic, soci director de l'enginyeria especialitzada en autoconsum, Solar Tradex, de Mataró, i per nosaltres bueno, un gran comunicador en el tema de l'autoconsum i de l'energia solar en general. Així que, Frederic, quan vulguis. Bé, bon dia a tothom. Gràcies, en primer lloc, doncs, per comptar amb nosaltres doncs, per fer aquesta... No se't sent, Frederic. Crec que tens el micro mutejat. A veure. Ara, perfecte. Ara sí, se'm veu i se'm sent. Perfecte, sí. Doncs torno a dir bon dia a tothom. I tal com bueno, us deia, doncs, que us agraeixo molt doncs, que hagueu comptat amb nosaltres doncs, per fer aquesta sessió, que es diu l'ABC d'autoconsum i que és tot un repte, no? Perquè hem d'explicar el que és l'autoconsum en 15 minuts. Dóna per molt. De ben segur que molts de vosaltres, doncs, molts dels assistents, doncs, molts dels conceptes que explicaré doncs, ja els teniu ben assolits. El que sí que és veritat és que l'autoconsum és un concepte doncs, que està molt, molt, molt vinculat a la normativa i que, clar, que a cada canvi normatiu se'ns obren noves possibilitats, nous aprenentatges i, per tant, entenem que, no, que mai està de més doncs, parlar-ne una miqueta. Bé, em poso el crono en marxa dels 15 minuts i comparteixo pantalla amb la presentació. A veure. Vinga. A veure. Som-hi. Bé, doncs, tal com deia, doncs, la presentació es diu això, tipologia, a la vegada d'autoconsum, tipologia, costos i finançament. A veure, tinc un petit problema amb la pantalla. Que em tapa... Bueno, jo crec que me'n sortiré. Bé, el primer concepte que vull compartir amb tots vosaltres és un que és ben sabut i és que el futur, jo crec que ja tothom ho té molt acceptat, que el futur és renovable i que l'energia solar serà, per no dir que ja és, l'eix essencial d'aquesta nova transició energètica. Estem en una situació comunament i globalment acceptada doncs, d'emergència climàtica, on la principal... L'altre dia llegia un informe del World Economic Bank i explicava doncs, que les de l'any 2020 i deia que les principals amenaces que percep la societat actualment precisament és totes les que són relacionades amb el canvi climàtic. No? I això posa molta pressió doncs, per avançar envers aquesta transició energètica. Molt breument vull compartir amb vosaltres un petit vídeo d'un minut de l'Agència Internacional de l'Energia que per mi és molt... que l'ha fet aquest darrer, a finals del 2019 i parla una miqueta d'aquest doncs, desenvolupament de les renovables, de la generació distribuïda en particular i dels objectius doncs, que hem d'assolir tots plegats. A veure si... Bé,
Crec doncs, que el vídeo aquest, la peça aquesta, és reveladora, no? I una miqueta, doncs, a nivell de resum és aquest, no? Que les energies renovables creixeran un 50% en els propers anys, doncs, que el 60% correspondrà a la solar fotovoltaica, que en aquest creixement serà clau la generació distribuïda i que s'esperen més de 100 milions d'instal·lacions sobre coberta per l'any 2024. Això ens obre doncs, un ventall de possibilitats i un repte impressionant doncs, que hem d'assolir, que hem d'entomar, no? I hem d'entomar tots plegats. Bé, i com ho farem, això? Doncs també és bo recordar quins objectius tenim per l'any 2030, no? A nivell de Unió Europea, doncs, se'ns ha marcat un 32% de renovables sobre consum final. Espanya, a través del Pla Nacional d'Energia i Clima, doncs, ha proposat incrementar aquesta quota un 42% de renovables sobre el consum final, a canvi de reduir l'objectiu d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. I, de moment, doncs, Catalunya està assumint doncs, els objectius de la Unió Europea, però bueno, igual, suposo que quan la Unió Europea retorni doncs, al Pla Nacional d'Energia i Clima, doncs, Catalunya acabarà assumint també els reptes doncs, o l'objectiu que marqui Espanya. En tot cas, doncs, aquest objectiu és molt ambiciós i suposa doncs, instal·lar més de 3 gigawatts a l'any d'aquí l'any 2030. Una autèntica borrada. Penseu que estem just fregant el 20% de quota de renovables. Per tant, doncs, en 10 anys l'hem de més que doblar, això. I fixeu-vos el que ens ha costat arribar a aquest 20%. Bé, diríem, què és l'autoconsum? Doncs l'autoconsum és un concepte doncs, que ha anat variant amb els anys, a mesura que la normativa s'ha anat modificant. Actualment podem dir que l'autoconsum és el que ha passat d'un o diversos consumidors, això és una novetat de fa just un any, de generar, gestionar i consumir la pròpia energia en una mateixa ubicació o ben remot, una altra modificació que ens ha introduït el Real Decret 244/2019. I ja sigui amb acumulació o sense acumulació d'energia. Quasi m'avergonyeix haver d'explicar això de l'acumulació, però hem de recordar d'on venim, que fins l'any 2015 acumular energia en instal·lacions d'autoconsum no era permès. Cada quilowatt autoconsumit és un quilowatt menys que hem de comprar a l'empresa elèctrica amb el corresponent estalvi i la factura elèctrica. I diem que Espanya, tant el Real Decret 1699/2011 com el 244/2019, reconeixen aquest tipus d'instal·lacions i estableixen un marc regulatori clar per realitzar aquest tipus d'instal·lacions. Bueno, en resum, això seria doncs, el que entenem per autoconsum. Ara no em canvia això. Aquí. I què és l'autoconsum interconnectat? Perquè dins de l'autoconsum, doncs, clar, podem estar parlant d'instal·lacions aïllades que les hem tingut, que són ja de fa molts anys, doncs, allà a masies rurals on no arriba la xarxa elèctrica, però l'autoconsum, tal com el tenim entès nosaltres, és el que en diem l'autoconsum interconnectat, que és, ja sigui amb o sense acumulació d'energia, el sistema funciona en paral·lel a la xarxa elèctrica, aportant sempre els primers quilowatts de demanda i només en el cas d'insuficiència per aportar el 100% de la demanda d'electricitat, doncs els quilowatts que ens manquen s'obtenen en paral·lel a la xarxa elèctrica i de la bateria en cas de disposar-ne. Sempre diem que és imprescindible el correcte dimensionat, ho veurem ara, de la instal·lació per aconseguir un equilibri òptim entre rendibilitat i estalvi absolut i inversió. En el gràfic veiem doncs, clarament com funciona, no? Tenim una corba de consums, la taronja, sobre la qual superposem una corba de generació típica, que és la de color verd. Doncs en aquells punts on es superposa la corba de generació sobre la corba de consum, doncs els primers quilowatts els aporta la instal·lació solar. I la part de la corba taronja que no està superposada doncs són quilowatts que s'agafen de la xarxa elèctrica en temps real. Això ho podem veure en aquesta petita animació on doncs, veiem com una instal·lació doncs, que produeix 5 quilowatts on la casa consumeix 3 i per tant estem exportant 2 quilowatts que va fora perquè ens sobren. Arriba un núvol, passem a produir només un quilowatt i per tant ara estem agafant, per cobrir els 3 quilowatts de consum, estem agafant 2 quilowatts de la xarxa elèctrica en temps real i en paral·lel. D'acord? Més temes. Quins tipus d'instal·lacions coneixem o poden haver-hi d'autoconsum interconnectat? Doncs, en primer lloc, una instal·lació molt simple, que és la que normalment és la que hi ha la majoria d'edificis, de cases, d'empreses, etcètera. No? Tenim una instal·lació on tenim uns panells solars, un conversor de corrent continu, corrent alterna,
l'electricitat que genera els panells solars és en contínua i a partir d'aquí això ho injectem típicament en el quadro elèctric de la vivenda, de l'habitatge, de l'empresa, de l'oficina, el que sigui, i estem funcionant d'aquesta manera. D'acord? Llavors, el que dèiem, doncs, els primers quilowatts sempre se'n van a consum, els primers quilowatts generats sempre se'n van cap a consum, i llavors, si ens falten quilowatts, és a dir, si el solar no pot aportar prou energia, doncs els agafarem de la xarxa elèctrica, i si ens sobren quilowatts, els enviarem cap a la xarxa elèctrica. Per això veiem i per això veiem les línies en, doncs, amb la doble direcció, amb el doble sentit, per on poden circular els quilowatts. El segon sistema, llavors, seria afegir-hi aquí un sistema d'acumulació d'energia. El que faríem és que, en cas doncs, que tinguem més generació que consum i les bateries no les tinguem prou plenes, doncs aquest excés de generació, abans d'enviar-ho cap a la xarxa, ho estaríem acumulant en el sistema d'emmagatzematge. I el cas contrari, en cas de que la demanda elèctrica sigui molt gran i que no hi hagi prou amb les plaques solars, doncs llavors seria la bateria qui aportaria part de les necessitats energètiques de la instal·lació. I finalment, si amb la instal·lació solar, amb els panells solars i amb el sistema d'emmagatzematge no hi ha prou, sempre tindrem el recurs de la xarxa elèctrica, doncs com en el primer cas. D'acord? I després, sobre aquests dos sistemes, tenim un darrer sistema, que és el que entenem, el que es diu autoconsum sense excedents, on hi posem un dispositiu d'injecció zero. Funciona igual que els altres dos casos anteriors. L'únic que fem és que, en el cas doncs, que la producció sigui més gran que el consum i que no puguem emmagatzemar energia a la bateria, doncs es posa un dispositiu d'injecció zero que evita, doncs, que redueix la producció de l'inversor, el que pot produir l'inversor, i evita que hi hagin excedents i s'enviïn cap a la xarxa. Certament diríem que estem llançant quilowatts a les escombraries. Pot tindre certa utilitat, però no, hem de recordar sempre que són quilowatts que hem pagat prèviament. Ara ho comentarem. D'acord? Aquests serien els tres tipus d'instal·lacions que coneixem. Com aquí ho veiem amb un gràfic, no? Veiem una instal·lació, la típica corba, la que està en groc i en verd, la típica corba de generació solar. En negre tenim la corba de consum i la part, diríem, gris fosca és la part de la generació que s'autoconsumeix. I la part verda i groga són els excedents que es produirien si anirien a la xarxa. Això en un sistema d'autoconsum interconnectat. Si posem bateries, què passarà? Aquests excedents ens desapareixeran i ens cobriran aquesta part que estàvem agafant de la xarxa baix, que ara es converteix en color taronja. I fins i tot tindrem, potser en alguns moments, quan la bateria s'hagi quedat desbotada, doncs ho veiem aquí en color vermell, que posa energia de xarxa, haurem d'agafar també una petita part d'energia doncs de la xarxa elèctrica. Depenent de si la bateria pot donar prou, si estem donant massa potència en aquell moment a la bateria, etc. Pot ser que puguem treballar en paral·lel les bateries i la xarxa elèctrica. D'acord? Quan parlem de cost, estalvi i rendibilitat de les instal·lacions, clar, es fa molt complicat parlar de números tancats de quin cost tenen les instal·lacions, quina rendibilitat donen, etc. I principalment és complicat perquè això dependrà molt doncs, del perfil de consum de la instal·lació receptora i del tamany de la instal·lació de generació. I bàsicament perquè tot això va molt relacionat amb... Fixeu-vos que en la corba petita tenim una corba de generació d'una instal·lació més petiteta, on el 100% dels quilowatts que nosaltres generem doncs valdran allò, li donem el valor d'aquests quilowatts que deixem de comprar a la companyia elèctrica, en funció de si és un client industrial, un client domèstic o un consumidor domèstic, un client industrial, pot estar entre 6 cèntims, 5-6 cèntims, en període 6, per exemple... consumidors industrials doncs, el mes d'agost, o 16 cèntims un consumidor domèstic doncs, en període punta. Doncs cada quilowatt que nosaltres generem i autoconsumim doncs valdrà això. Clar, si en lloc de fer una instal·lació petita faig una instal·lació molt més gran, què passarà? Tindré part de la generació que s'anirà cap a la xarxa. Què val cada quilowatt que se'n va cap a la xarxa? Doncs depèn. Si poso un equip d'injecció zero i mato, diríem, aquests excedents, valdran zero. I si els envio a la xarxa, poden valdre potser 5 cèntims, 6 cèntims, depèn, algunes comercialitzadores paguen alguna cosa més per la compensació d'excedents, però poden estar entre 0 i 6 cèntims aproximadament. Què vol dir?
que si poso una instal·lació molt gran, si poso una instal·lació petita, el 100% de l'energia valdrà, per exemple, 10 cèntims. Si poso una instal·lació molt gran, doncs segurament el 50% de l'energia valdrà 10 cèntims, per exemple, però l'altre 50% potser valdrà 5 cèntims. Per tant, el preu mig, el valor mig que li donaré a cada quilowatt serà només de 7 cèntims i mig. Això què farà? Que el payback de l'instal·lació s'allargui i la rendibilitat baixi. Per tant, sempre tenim dues opcions. L'opció estalvi, que és fer una instal·lació molt gran, on t'estalviaré més en valor absolut, perquè m'estic menjant més part de la corba de consum, val? Però tindré més estalvi, tindré més cobertura solar, però tindré a la vegada menys quota d'autoconsum, perquè de cada quilowatt que jo generi ja no autoconsumiré el 100%, sinó només autoconsumiré el 70%, 80%, 90%, i això va molt relacionat amb la rendibilitat. Baixarà la rendibilitat de la instal·lació. I, en canvi, l'opció de rendibilitat serà fer una instal·lació més petita, on tingui una quota d'autoconsum més gran. Això sí, cobriré menys part en valor absolut del consum final, per tant, tindré menys estalvi en valor absolut, i tindré més rendibilitat i, per tant, un payback més curt. Per tant, al final, la conclusió quina és? La rendibilitat i l'estalvi de les instal·lacions d'autoconsum dependran no només de la meva pròpia instal·lació, sinó del perfil de consum que tingui el consumidor i com superposi jo aquesta corba de generació sobre la corba de consum del consumidor. He volgut fer una taula molt petita, de números molt aproximats, però clar, amb moltes salvetats. I diríem que una instal·lació petita de menys de 5 quilowatts pot estar per sobre de 1,5 euros del watt peak, amb un payback superior a 8 anys. A instal·lacions fins a 20 quilowatts estaríem entre 1,5 i 1 euro watt peak i paybacks entre 6 i 8 anys, i instal·lacions de més de 100 quilowatts estaríem per sota l'euro watt peak i amb paybacks inferiors a 6 anys. Insisteixo, són números molt agafats amb pinces i que dependran molt de cada cas. Bé, l'autoconsum que ens permet? Ens permet estalviar la factura elèctrica, ens permet evitar importacions de combustibles fòssils contaminants, fixar part del cost d'aprovisionament elèctric i evitar increments de preu de l'energia que nosaltres consumim. És a dir, fixeu-vos que quan nosaltres fem una instal·lació d'autoconsum no estem comprant mòduls solars, inversors, estructures, etc., sinó que estem comprant part de l'energia que consumirem els propers 25-30 anys a un preu prefixat. Quin és aquest preu prefixat? Doncs a nivell conceptual diria, si jo faig el cost d'inversió més els costs d'operació i manteniment durant 30 anys i ho divideixo durant aquests 30 anys, tindré el preu, el meu cost de generació de cada quilowatt. Doncs aquest preu no em variarà independentment de que pugi el preu de l'energia o baixi. Per tant, si jo cobreixo el 30% dels consums de les meves oficines, vol dir que aquest 30% el tinc ja un preu prefixat. A més, ens permet disminuir les emissions de CO2 associades a la nostra activitat quotidiana, assolir els compromisos de sostenibilitat derivats de la política mediambiental de les empreses, administracions i del país, a la vegada que posicionar-nos com a referents de sostenibilitat, valoritzar i obtindre valor de superfícies en desús i transmetre a futures generacions una nova cultura energètica basada en la sostenibilitat i el respecte al medi ambient. Ja vaig acabant, perquè ja m'he passat del quart d'hora clavat. Una breu pinzellada del Real Decret 244/2019, que es va aprovar a l'abril de l'any passat i que, més enllà de l'anàlisi tècnic, el que està clar és que obre un ventall de possibilitats enormes a l'autoconsum. És un Real Decret fet amb molt bona intenció, que segurament tots som conscients que té punts per millorar, però clar, si veiem d'on venim i on estem ara, només ens queda agrair l'arribada d'aquest Real Decret. Aquest Real Decret ens permet fer quatre tipus d'instal·lacions, que és important que les assumim, perquè això sí que obre moltes possibilitats de cara, precisament, als municipis. El primer tipus d'instal·lació seria la individual connectada a la xarxa interior, que pot ser amb excedents o sense excedents. Si es posa sense excedents, amb un equip d'injecció zero, i si té excedents, aquests excedents es poden compensar, qui es compensi, qui es beneficia de la compensació d'excedents és el consumidor, o es poden vendre els excedents. Si es venen excedents, qui se'n beneficia és el productor. El segon tipus d'instal·lació seria un autoconsum col·lectiu en un bloc de vivendes, amb divisió horitzontal, una propietat horitzontal, on també podem tindre sense excedents, i tot i que sigui sense excedents, ens podem acollir a compensació, perquè no sortiran excedents a la xarxa elèctrica, però els excedents que tinguin entre els integrants de la comunitat es podran compensar entre ells, encara que sigui d'una manera virtual, o es pot connectar, pot ser una instal·lació d'autoconsum col·lectiu amb xarxa interior amb excedents, on es pot donar la compensació d'excedents,
qui se'n beneficia és el consumidor, o es pot vendre els excedents, qui se'n beneficia és el productor, que normalment serà la comunitat de veïns. Tercer tipus d'instal·lacions, un netoconsum individual a través de la xarxa, amb les condicions que entre la instal·lació i generació el consum no hi hagi més de 500 metres i connectats amb baixa tensió, o connectats al mateix centre de transformació amb baixa tensió, o que comparteixin referència cadastral. Una vegada més, aquí sí que, evidentment, com que la producció ha sortit des de la xarxa, no pot haver instal·lacions sense excedents, i per tant tindrem instal·lacions només amb excedents, que es poden acollir a compensació, qui se'n beneficiarà serà el consumidor, o en venda d'excedents, qui se'n beneficiarà de la venda d'excedents serà el productor, que no té per què ser el mateix. D'acord? I el darrer tipus d'instal·lacions seria un autoconsum col·lectiu a través de la xarxa, amb les mateixes condicions d'abans, i en aquest cas només ens podrem acollir al sistema de venda d'excedents amb productor. Aquí, i dic que només podem acollir venda d'excedents perquè ja, si algú ha entrat a la web del Ministeri, el Ministeri diu, en la FAQ, en unes FAQs, en unes preguntes freqüents, d'aquestes, el Ministeri defensa que sí que es pot acollir compensació si una de les instal·lacions es connecta a xarxa interior. Jo, la meva opinió personal, ja m'agradaria que passés això, però no ho comparteixo, perquè el Real Decret et parla d'instal·lacions connectades a la xarxa interior o instal·lacions connectades a través de la xarxa. No parla que es pugui fer un mix entre les dues. M'encantaria que passés això o que s'aclareixi bé en una modificació del Real Decret, però jo, tal com ho veig avui, això no és factible i em costaria de creure que les direccions generals d'energia ho autoritzin, ho acceptin o que les distribuïdors ho acceptin. I ja acabo amb l'última transparència. És de com finançar aquestes instal·lacions d'autoconsum. Bé, jo no soc expert en finançament, el que sí que he discutit és algunes dades, doncs, com sé que es poden finançar aquestes instal·lacions, algunes idees, no? La primera, la més bàsica, és finançar un fons propi, si tenim prou diners per fer la inversió, acudir al finançament bancari tradicional, ja començar a li donar la volta al tema del finançament bancari i en fórmules tipus leasing o renting bancari, en el qual, per exemple, el renting, doncs, no hagis de comprometre endeutament o no computi com a inversió, i després hi ha fórmules més originals, que per exemple seria que la instal·lació la fes un tercer i aquest tercer llogués la instal·lació a l'usuari i que aquest usuari li pagués un lloguer mensual en el que ha fet la inversió, sempre en quan es garanteixi, es compleixi el performance ratio de la instal·lació, és a dir, que la instal·lació funcioni correctament. Seria un acord privat entre les dues parts, on jo faig una inversió, cobro un lloguer i l'únic que m'he de comprometre és que aquesta instal·lació estigui funcionant correctament, per tant, s'estigui assolint els nivells de PR que se l'hagin establit per contracte. Després tenim les fórmules del PPA, que és aquest contracte de venda d'energia, que si es fa a través de xarxa interior o a través de la xarxa, però a menys de 500 metres, doncs tota l'energia que tu subministres al consumidor la pots valoritzar a preu de mercat minorista, perdoneu, que és a preu de majorista, a preu de pool, més preu de peatges i càrrecs regulats, més els impostos, etcètera. O si és un PPA a través de la xarxa, però més de 500 metres, llavors ja només es pot valoritzar aquesta energia que passes al consumidor final a preu de mercat majorista, a preu de pool. Altres fórmules podrien ser el crowdfunding o crowdlending, que aquí hi ha entitats que treballen molt bé aquí a Catalunya, el tema del crowdlending, on un conjunt de ciutadans participen en la inversió o deixen els diners perquè es faci una inversió, en aquest cas, a l'Ajuntament que sigui, i treuen una rendibilitat mensual o anual. I després hi ha altres fórmules que aquí podrien ser el tema d'aconseguir subvencions, fons europeus, etcètera, per finançar aquest tipus d'instal·lacions. Bé, fins aquí la presentació. Em sap greu les presses, m'he passat sembla que en 5 minuts, però he fet tot el que he pogut. Després, gràcies, si teniu preguntes, encantat de respondre. Gràcies. Crec que la presentació del Frede ha sigut molt, molt clara. De totes maneres, li demanem que es quedi fins al final perquè podreu formular les preguntes que vulgueu.
en el xat hi havia alguna pregunta, crec que el Fred ha anat responent a mesura que avançava la presentació, però bueno, en tot cas després al final podem repassar. Recordar també que totes les presentacions, ja ho estem indicant també en el xat, totes les presentacions les tindreu disponibles, crec que és superinteressant aquesta que ha preparat el Fred, no? Perquè hi ha com uns esquemes resums que va molt bé tenir preparats. Bueno, el següent, si ara hem fet una mica com una visió global, una mini classe d'autoconsum tècnic, ara ve la part administrativa, no? Que tant ocupa, preocupa a tècnics, a municipis, administracions. Llavors, hem convidat a Francesc Vidal, de l'ICAEN, el cap de l'àrea d'energies renovables i internacional de l'Institut Català d'Energia, perquè ens faci com una visió general de tots els tràmits administratius al voltant, de tota la tramitació administrativa al voltant de l'autoconsum. Així que, Francesc, quan vulguis. Bon dia a tots i a totes. Suposo que se'm veu i se'm sent. Bueno, primer de tot, desitjar que estigueu tots molt bé i agrair a la Diputació bueno, aquesta col·laboració en aquest cicle seminaris i que ens participin a parlar en aquestes sessions. Compartiré la meva presentació. A veure si me'n surto. Crec que es veu. Com comentava la Marta, jo em centraré una mica en com es realitza la tramitació de les instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic. Es presentarà una mica la presentació. Bàsicament, estem parlant d'instal·lacions d'autoconsum, que abans deia el fer interconnectades a la xarxa, per tant, les aïllades quedarien fora d'aquesta explicació, i també les que estan interconnectades a la xarxa, però bàsicament es dediquen a la venda d'energia, el que serien parcs fotovoltaics, també quedarien fora de l'àmbit d'aquesta presentació. Per tant, estem parlant d'instal·lacions d'autoconsum interconnectades, ja siguin excedents o sense excedents. Llavors, la normativa que, i això és el que, com també deia el Freder, fa complex a vegades explicar totes les qüestions relacionades amb l'autoconsum, és que la normativa d'aplicació a l'autoconsum és molt àmplia i per tant, aquí hi ha un recull, però bàsicament els principals que hem de tenir en compte és el Real Decret 244-2019 que regula específicament les condicions administratives, tècniques i econòmiques de l'autoconsum. Però en temes de connexió, doncs el 1199, 1950, bueno, hi ha tota una sèrie de normativa que afecta l'autoconsum. I des del punt de vista del tràmit, són diferents els agents que intervenen en el tràmit de les instal·lacions. D'una banda, doncs, tenim la Generalitat de Catalunya, que davant de la Generalitat doncs, s'ha de dipositar l'aval de garantia econòmica en el cas de les sol·licituds de punts d'accés de connexió, és l'encarregada de les autoritzacions energètiques de seguretat, també i també de fer la inscripció en instal·lacions en el registre de consum o en el registre de producció. També intervé doncs, en el tràmit la distribuïdora i el comercialitzador en diferents aspectes, no? La qüestió doncs, de l'escrit del certificat d'autoconsum, el tema dels contractes d'accés, la modificació del contracte d'accés, la verificació dels equips de mesura, la distribuïdora també és la responsable de lectura dels equips de mesura i la comercialitzadora, això, la modificació del contracte d'accés, el contracte de serveis socials, si s'escau, la facturació. O sigui, per tant, aquests dos agents també intervenen en tot el procés de legalització de la instal·lació. Altres organismes, com seria el cas dels ajuntaments, el tràmit urbanístic municipal, doncs també té un paper important en la legalització de les instal·lacions. I, finalment, tot i que des del punt de vista de tramitació, qui realitza la tramitació, sobretot no hi té un contacte directe, és el Ministeri, però, finalment, aquestes instal·lacions també es donen d'alta, bàsicament a través de les comunitats autònomes, en el registre d'autoconsum i en el registre de productes. Però, insisteixo, aquesta relació és via comunitats autònomes. Jo em centraré una mica, bàsicament, en els tràmits des del punt de vista municipal, un petit apunt en el tema dels tràmits dels punts de connexió i, finalment, els tràmits que competeixen a la Generalitat de Catalunya. En la qüestió dels tràmits en l'àmbit municipal, el novembre del 2019 el govern va aprovar un decret llei de mesures urgents contra el canvi climàtic i impuls de les energies renovables, que bàsicament el gruix del decret llei se centra en la regulació de les instal·lacions tant eòliques com fotovoltaiques sobre el terreny, però sí que aquest decret llei incorpora algunes modificacions en el text de reforç de la llei d'urbanisme i unes modificacions que afecten el tràmit urbanístic municipal. I bàsicament el que,
un dels aspectes més rellevants que segurament molts municipis ja coneixereu, però alguns municipis que encara desconeixen i per tant és important perquè els hi afecta directament, és que es va modificar l'article 187 d'aquesta llei d'urbanisme. Aquest article 187 és el que regula les actuacions que estan sotmeses subjectes al règim de comunicació prèvia. I concretament diu que les instal·lacions de producció d'energia elèctrica mitjançant panells solars fotovoltaics, en els termes que estableix l'article 9 bis, després veurem quins són aquests termes, estan subjectes al règim de comunicació prèvia. Per tant, aquestes instal·lacions no estan subjectes al règim de llicència urbanística, sinó que estan subjectes al règim de comunicació prèvia. Per tant, això és important des del punt de vista de tramitació de les instal·lacions fotovoltaiques, des del punt de vista de la llicència, del tràmit urbanístic municipal. I quines són els termes que estableix aquest article 9 bis, que és el que tenim al principi de la idea positiva, que bàsicament són aquestes instal·lacions fotovoltaiques que s'instal·lin en coberta i no superin el metre d'alçada o que es superposin directament sobre la coberta blava. Per tant, aquesta tipologia d'instal·lacions es tramiten, estan subjectes al règim de comunicació previ. No? Per tant, qui tramita instal·lació presenta una sèrie de documentació i en el moment de presentació d'aquesta documentació podria començar a executar la instal·lació. Queden fora aquest àmbit, evidentment, les instal·lacions que es fan en edificis que estan catalogats o també les instal·lacions que es fan en edificis en sòl no urbanitzable o en sòl urbanitzable no delimitat. No? Però en el sòl urbanitzable i urbà, doncs, les instal·lacions fotovoltaiques haurien d'anar pel règim de comunicació prèvia. Aquest règim de comunicació prèvia ja és el que proposava una ordenança municipal tipus que es va elaborar en el marc de la taula d'impuls d'autoconsum que liderava l'ICAEN, que ja es va fer pública al voltant de març de fa cosa d'un any, poc més d'un any, en què ja es proposava que les instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic anessin per aquest règim de comunicació prèvia i també proposava una sèrie de models de sol·licitud, de memòria i de documentació a presentar. No? Per tant, aquest model d'ordenança fiscal, l'ordenança d'impuls d'autoconsum fotovoltaic que està disponible a la pàgina de l'ICAEN i a part del tema de simplificació administrativa també proposava una sèrie de mesures de bonificació de l'IBI i de bonificació de l'IFIO per instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic. Mesures de promoció que ja molts municipis han adoptat. De fet, recentment a la web de l'ICAEN també podreu trobar una taula amb els diferents municipis que tenen bonificacions de l'IBI en els seus termes municipals per instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic. És una taula que identifica els municipis, no hi són tots perquè els que no tenim identificat, per tant, també animo a aquells municipis que reviseu aquesta taula que podreu trobar, després us facilitaré l'enllaç a la pàgina de l'ICAEN on hi ha la informació de quins municipis tenen bonificacions i si el vostre municipi té bonificacions i no surt en aquesta taula, ens ho feu saber doncs, per incloure. No? Però el que comentava, el règim de comunicació, que és pel qual es regeixen la tramitació urbanística municipal en instal·lacions fotovoltaiques, ara ja és obligat per totes les instal·lacions i està en línia amb la model d'ordenança que proposàvem des de la taula d'impuls a l'autoconsum. Això pel que fa al tràmit municipal. Pel que fa al tràmit amb la companyia distribuïdora. La qüestió que explicaré ve regulada en el Real Decret de 244, bàsicament, que regula l'autoconsum fotovoltaic a nivell de l'estat espanyol i regula quines instal·lacions han de presentar aval i han de tramitar el punt d'accés a la connexió. Òbviament, totes les instal·lacions sense excedents, que és una de les tipologies que abans comentava Alfred, a les quals et pots acollir amb autoconsum, òbviament aquestes no cal que facin els tràmits d'accés i connexió amb la companyia distribuïdora i, per tant, no cal, òbviament, que presentin l'aval per sol·licitar aquest punt de connexió, l'aval que té un cost de 40 euros per quilowatt instal·lat. Si estem en instal·lacions en sòl no urbanitzat, en aquest cas, totes les instal·lacions sí que han de fer el tràmit d'accés i connexió a la xarxa, però fins a 10 quilowatts estan exemptes de dipositar l'aval. I si estem parlant d'instal·lacions en sòl urbanitzat amb les dotacions que estableixen les normatives urbanístiques municipals, en aquest cas, fins a 15 quilowatts, aquestes instal·lacions estan exemptes de tramitar el punt d'accés i connexió a la xarxa i, per tant, exemptes de la presentació d'aquest aval, d'aquesta garantia econòmica. Per sobre de 15 quilowatts, totes les instal·lacions, encara que estiguin en sòl urbanitzat, han de tramitar davant de la companyia distribuïdora, han de sol·licitar aquest punt d'accés i connexió a la xarxa. Un punt i connexió de xarxa és que l'especificitat, el tràmit ben regulat en el cas de fins a 100 quilowatts per al Real Decret 1699 i per sobre de 100 quilowatts per al Real Decret 1955. No? Aquí us en regula com es realitza aquest tràmit. Tenint en compte que per sota de 10 quilowatts, això seria el cas de les en sòl normalitzat, el tràmit és abreujat i per sobre de 10 quilowatts
és el tràmit ordinari. No? Però per tenir clar una mica quines instal·lacions cal que tramitin punt d'accés i connexió a la xarxa i quines instal·lacions cal que dipositin l'aval, dipositin una garantia per l'avaluació d'aquest punt d'accés i connexió. Però en aquesta taula, que de fet aquesta taula s'extreu de la publicació que ha fet l'IDAE sobre tramitació i instal·lacions d'autoconsum, doncs és molt gràfica aquesta taula. Després, ja centrant-nos en una mica quin seria el tràmit de les instal·lacions des del punt de vista de la Generalitat, les característiques comunes de totes les instal·lacions. Aquestes instal·lacions han d'estar inscrites en el registre administratiu d'autoconsum, tant de la Generalitat com del Ministeri, però insisteixo, les dades del Ministeri i les dones de la Generalitat, per tant, davant del tramitador és el registre d'autoconsum de la Generalitat. També les instal·lacions abans del que seria la legalització o la posada en servei de la instal·lació, cal que tramitin davant de Seguretat Industrial doncs la legalització de l'instal·lació, no? Presentin la declaració responsable davant de compliment de reglaments tècnics de Seguretat Industrial davant de Seguretat Industrial i després es legalitza davant d'Energia. Doncs són dos tràmits telemàtics i molt simplificats, però primer s'ha de fer un i després l'altre. I llavors, després us mostraré una taula amb quin és el tràmit en funció de tipologia d'instal·lacions, però bàsicament per definir quin és el tràmit s'han tingut en compte les característiques de l'instal·lació que es classifiquen, doncs, si és amb excedents o no és amb excedents, no? Per tant, si hi ha abocament o no hi ha abocament a xarxa, quin és el tractament econòmic dels excedents, per tant, si estan acollides a compensació o no estan acollides a compensació i, per tant, estan acollides a la venda d'excedents i, en funció de la potència de l'instal·lació, també tindrem un tràmit o un altre. I en aquesta taula es pot veure una mica el resum d'aquest tràmit, no? Tots aquests tràmits estan disponibles al canal empresa, tots els tràmits són telemàtics i, per tant, fàcilment, quan s'entra en el canal empresa, després també al final de la presentació hi ha un enllaç a aquest canal empresa, en funció d'aquesta tipologia d'instal·lació, doncs tens un enllaç i allà es detalla la documentació a presentar, quins són els terminis, etcètera, etcètera. Però simplificant, veiem que ja es defineixen sis tipologies, a l'última fila, sis tipologies de tramitació, no? De la A fins a la F. Llavors, el primer cas, la A, seria una instal·lació sense excedents fins a 100 kW. No? Per tant, si és sense excedents, com hem comentat abans, no cal tramitar des del punt de vista de la distribuïdora punt d'accés i connexió a la xarxa i, per tant, no cal presentar aval. D'acord amb la normativa del sector elèctric, aquí només hi ha un subjecte, que és el consumidor. Per tant, el consumidor serà el titular de la instal·lació, el consumidor serà el titular del punt de subministrament i alhora serà el titular de la instal·lació d'autoconsum. Llavors, com en aquest cas no estem parlant d'instal·lacions inferiors a 100 kW, en aquest cas no cal sol·licitar una autorització administrativa prèvia. Per tant, el que s'ha de fer és executar la instal·lació, tramitar-ho davant de la Seguretat Industrial, per tant, la presentació de la declaració responsable de compliment del reglament de baixa tensió i seguir fer una comunicació a Energia perquè cal complementar les dades d'efectes inscrius al registre d'autoconsum i obtenir l'autorització d'explotació definitiva i, per tant, ja posar en marxa la instal·lació. No? Però, com és menys de 100 kW, això passa en tots els casos, per sota de 100 kW és un dels interès en els quals cal, per sota de 100 kW no cal tramitació administrativa prèvia, per tant, podem executar la instal·lació i després legalitzar l'autorització d'explotació definitiva. Per sobre de 100 kW sí que cal prèviament a la construcció una autorització administrativa, es construeix i després es sol·licita l'autorització d'explotació definitiva. No? I en el cas que fossin més de 100 kW sense excedents, tampoc cal punt de connexió. L'única diferència respecte a les de menys de 100 és que sí que cal prèviament a la construcció sol·licitar autorització administrativa prèvia. Passem al cas d'instal·lacions amb excedents. Aquí tindrien d'una banda les que es poden acollir a compensació i d'altra banda les que no es poden acollir a compensació i per tant el que fan és venda d'excedents. En tots els casos, en totes les instal·lacions totes s'han d'inscriure en el registre d'autoconsum de Catalunya. Llavors, en el cas d'instal·lacions amb excedents, el cas C i el D, en aquest cas no cal autorització administrativa prèvia, per tant, es construiria la instal·lació i després es demanaria la sol·licitud d'explotació definitiva. L'única diferència és que per menys de 100 en sòl urbanitzat tampoc cal el tràmit davant de la companyia distribuïdora de sol·licitud de punt d'accés i connexió, cas que sí caldria per sobre de 100 kW, encara que estiguin acollits a compensació.
Llavors, en aquest cas, el CLD no cal inscriure's en el registre de producció, tot i que efectes de la normativa elèctrica sí que hi ha dos subjectes, el consumidor i el productor, tot i que es reconeixi que hi ha un producte, aquest productor no cal que s'inscrigui en el registre de productors, ja que compensa energia excedentària, per tant, no la ven al mercat, perquè ens entenguem. I una de les coses que permet aquest Reial Decret, i que llavors que també permet això, moltes possibilitats, com abans comentava el Fede, que el Reial Decret permet que no cal que el consumidor i el productor siguin la mateixa persona física jurídica, el consumidor serà el titular del punt de subministrament i el productor serà el titular de la instal·lació d'autoconsum i, per tant, el que estarà inscrit en el registre d'instal·lacions d'autoconsum. I alhora, hi ha una tercera derivada, que aquí no es contempla, que tampoc cal que el propietari d'instal·lació sigui la mateixa persona física o jurídica que el consumidor productor. No? Per tant, això permet diferents variacions des del punt de vista del finançament, no? Pues que el propietari de l'instal·lació sigui diferent, doncs, per exemple, que el titular de l'instal·lació de producció. No? Per tant, una tercera empresa podria fer aquesta instal·lació. I llavors, l'última tipologia d'instal·lacions, serien la E i la F, que en aquest cas seria en venda d'excedents. En el cas de menys de 100 kW, doncs, evidentment, no cal sol·licitud d'autorització administrativa prèvia, només caldria l'autorització d'explotació de l'instal·lació. I en el cas F, sí que caldria sol·licitud d'autorització administrativa prèvia. Per tant, abans de construir la instal·lació, cal demanar sol·licitud d'autorització per la construcció de la instal·lació i, un cop construïda, demanar la sol·licitud d'explotació definitiva. En els dos casos, en venda d'excedents, caldrà que s'inscriguin en el registre de productors d'energia elèctrica, que és la diferència en el cas de la compensació d'excedents. I aquí també, a efectes de normativa del sector elèctric, tindrem tant el consumidor com el productor. Això és una mica un resum de les diferents tramitacions que cal en funció de la tipologia d'instal·lació. Insisteixo, tota aquesta informació està disponible al canal Empresa General de Catalunya, on per cada tipologia hi ha un enllaç i on es pot trobar la documentació requerida. I llavors, per acabar, fer un petit apunt perquè també podem veure una mica l'evolució del nombre d'instal·lacions d'autoconsum, tant en potència com en nombre d'instal·lacions, i veure també la importància, com abans comentava el Fred, de l'impacte de la normativa que té en el desenvolupament d'un sector. No? Com podem veure a la gràfica de dalt, hi ha les dades de l'evolució del nombre d'instal·lacions en blau i de la potència instal·lada en autoconsum en verd. De manera que les dades del 2020, tot i que sembla inferior al 2019, és només del primer trimestre, amb la qual pràcticament tampoc hi ha un efecte sobre l'efecte Covid, perquè podem dir encara no es nota en aquest nombre d'instal·lacions, perquè recordem que l'estat d'alarma va entrar en vigor l'última quinzena de març, en la qual ja hi havia una inèrcia d'instal·lacions i em consta que en algun cas algunes instal·lacions es van acabar executant, que no tramitant, perquè el tràmit sí que van quedar suspesos en aquesta última quinzena. Per tant, entenem que les dades no es veuen afectades, caldrà veure quina és l'evolució en el segon trimestre d'enguany, però clarament, recordeu que el primer Reial Decret que regulava l'autoconsum era el 2015. Abans, tot i que es feien instal·lacions d'autoconsum, doncs no hi havia un Reial Decret que ho regulés. Jo sempre dic que és pitjor un no Reial Decret que un mal Reial Decret, no? Perquè bueno, s'anaven fent instal·lacions, però amb interpretació de que es podien fer segons el reglament de baixa tensió. Però, bueno, podem veure com el 2017 o el 2018 va començar a créixer, no perquè hi hagués un bon Reial Decret, però bueno, sí, perquè tot i que hi havia un Reial Decret, doncs les normes de joc se sabia quines eren i doncs, hi havia, com el cost de la fotovoltaica ja era molt competitiu, doncs es permetien doncs, bueno, certes nombres d'instal·lacions amb dificultats administratives, amb traves, però es veu clarament com va ser l'aprovació del Reial Decret del 2019, que recordo que era l'abril, doncs com ja això va suposar clarament un creixement exponencial de les instal·lacions d'autoconsum. No? I si podem veure l'evolucions per trimestres del 2019, doncs clarament, segon, tercer i quart trimestre del 2019, en quant a nombre d'instal·lacions, i que aquesta tendència va seguir creixent el primer trimestre del 2020. No? Per tant, el creixement és clarament exponencial i es pot veure clarament com la normativa, no?, té un efecte directe sobre les instal·lacions. No? Com abans comentava, és una tecnologia de tipologia d'instal·lacions que està molt regular i, per tant, molt condicionat el seu creixement a la normativa. Caldrà veure, insisteixo, l'impacte de la crisi del coronavirus en l'evolució del sector, que, evidentment, segurament en aquest següent trimestre i els següents doncs, tindrà un impacte, malauradament, negatiu, però que esperem que quan
tornem a aquesta nova normalitat, també puguem tornar a créixer els nivells que estàvem creixent abans. No? I una dada que pot ser interessant, aquestes dades són públiques al Registre d'Autoconsum de Catalunya, que és públic a través de la web de la Direcció General d'Energia i Mines, però podem veure en nombre de municipis o sigui, els municipis tant en nombre d'instal·lacions com en nombre de potència, doncs que han fet més instal·lacions. Potser seria interessant també veure això en funció del nombre d'habitants, perquè, evidentment, els municipis més grans, però, bueno, Barcelona, Sant Cugat. També aquí es veu que com municipis amb una política, i aquí també torno a l'efecte de l'impacte de la normativa, doncs amb una política d'impuls clar a l'autoconsum, en el cas de Sant Cugat, no? Que té una tramitació molt simplificada, que té bonificacions a les instal·lacions, doncs que això fa doncs, que hi hagi un creixement important d'aquest tipus d'instal·lacions. No? Per tant, el que comentava abans del tema del règim de comunicació en el tràmit urbanístic, també creiem que ajudarà a creixer aquest nombre d'instal·lacions. No? Aquestes dades, bueno, aquí un petit resum, però són públiques a través del Registre d'Autoconsum de Catalunya. I al final, per acabar, doncs, alguns senyors d'interès, que entenc com les presentacions després seran públiques, doncs els podreu consultar a cama, no? El nostre apartat de web doncs, hi ha molta informació d'autoconsum. El que us comentava abans, tenim un cercador de municipis amb bonificació de l'IBI. Us animo que els municipis que el consulteu i si municipis que teniu bonificacions doncs no sortiu en aquesta taula, ens ho feu saber i us afegirem perquè així tingui la informació. La web de Canal d'Empresa, on hi ha el detall de tots els tràmits que abans he comentat. La web de la Direcció General d'Energia, que també hi ha molta informació relativa a l'autoconsum, a la sol·licitud del certificat que s'ha de fer, del CAU que s'ha de fer a la companyia distribuïdora, el tema de l'aval i finalment també la web de l'IDAE on també hi ha diferents guies, hi ha una guia interessant sobre la tramitació d'instal·lacions d'autoconsum, també molt detallada, però en tot cas crec que ara la propera intervenció serà el Carlos Montoya de l'IDAE, per tant ells us explicarà també tot el que estan fent en aquest àmbit de l'autoconsum i les oportunitats que ofereix dins de l'àmbit municipal, però bueno, també crec que és una pàgina web interessant de visitar on hi ha molta informació. Per tant, ja he acabat per part meva i en tot cas entenc que després el torn de preguntes, si n'hi ha alguna, intentarem respondre. I si no, entenc que després, si hi ha més preguntes no m'entenc respondre, doncs ja estarem a la vostra disposició per intentar respondre-les. Gràcies, Francesc. També una presentació molt, molt clara, no? I amb uns quadres que de ben segur serviran doncs, per promoure doncs, l'autoconsum als vostres municipis. I per acabar, hemos visto la parte más técnica del autoconsumo, todos los trámites administrativos y nos quedaba un poco ver cuáles son los retos del autoconsumo, las oportunidades a nivel municipal, desde los edificios públicos, desde vivienda pública. Y para ello hemos invitado a Carlos Montoya, que es el jefe del Departamento Solar del IDAE, con más de 20 años de experiencia en el ámbito solar y que ha sido una persona clave en toda la tramitación actual de leyes, guías, ¿no? Elaboración de planificación a nivel solar. Y queríamos contar contigo, Carlos, pues para que nos dieras un poco los retos y oportunidades, ¿no? Para que como desde los municipios pudiéramos ver qué viene ahora en temas de autoconsumo. Cuando quieras. Hola, buenos días Marta, buenos días a todos. Muchas gracias por la invitación, muchas gracias por la presentación. Y bueno, veo que ya se ha contado mucho sobre autoconsumo. Es un terrible el reto que han cumplido los compañeros, Frederic y Francesc, que impresionantes sus presentaciones. Voy a compartir la mía. A ver. Aquí estamos. Y bueno, simplemente voy a pasar, simplemente soy el último, resumiendo un poco el marco del autoconsumo, ¿no? No se ve en tu presentación, Carlos. No sé si... Ah, perdona, no se ve. Vale, ¿puedes volver a compartir? Sí. A veces se queda... Sí. Compartido, compartir pantalla. Perdona, es que no le había dado. Iniciar transmisión, ¿no? Sí. A ver, ahora en breve debe estar. ¿Ahora podría ahora estar? Sí, bueno. Sí. Perfecto. Perfecto. Muy bien. Pues vamos, entonces, repasar el marco que regula esta actividad de autoconsumo. Ya se ha comentado por los compañeros. En principal, todo nace en la Directiva de Energías Renovables. La verdad que si aquellos que tengan interés, es muy recomendada la lectura, tanto del preámbulo, que en numerosos apartados se refiere al autoconsumo, como del artículo 21. En el 22 también se habla bastante. Esta directiva se enmarca en el paquete de energía limpia de la Unión Europea, que
abarca cuatro directivas, dos reglamentos, la directiva de eficiencia energética, la de energías renovables, la de eficiencia energética en edificios, el mercado interior de la electricidad y luego reglamentos de gobernanza que establece cómo serán los objetivos de los Estados miembros de aquí a 2030 y algunas cuestiones de los Estados miembros de la Unión Europea, y es realmente interesante en concreto la directiva, como digo, de energías renovables. Ahí la verdad que ya se detalla con bastante precisión cuál es el ámbito del autoconsumo, qué se puede hacer, qué no, y qué libertad tendrán los Estados miembros para modificar algunas cosas, ¿no? Como saben todos ustedes, pues la normativa recientemente pues, ha supuesto un impulso muy importante al autoconsumo, pues ha suprimido el impuesto al sol. Realmente era un cargo, pero en cualquier caso era una barrera importantísima. Permite la instalación de baterías sin ninguna traba, ha simplificado la medida. Se han incluido con la nueva normativa bastantes simplificaciones. Luego tenemos el Plan Nacional Integrado de Energía y Clima, que establece ya una serie de objetivos también a 2030, muy ambiciosos. En concreto, para fotovoltaica tenemos casi 28,5 gigavatios nuevos de instalaciones fotovoltaicas, de las cuales una fracción muy importante será en autoconsumo. Y también establece una medida concreta, la 1.4, donde se habla de generación distribuida de autoconsumo y de los mecanismos de actuación principales, que todos los ayuntamientos pues, pueden aprovechar y ver qué es lo que se plantea, ¿no? En principio, ahora estamos elaborando la Estrategia Nacional de Autoconsumo, estamos elaborando un análisis de potencial de penetración de autoconsumo. Se van a realizar también una serie de encuestas, una batería de encuestas para poder medir la sensibilidad de los ciudadanos al autoconsumo y poder saber qué expectativas podemos esperar, ¿no? La verdad que inicialmente hay unas grandes expectativas puestas en autoconsumo, digamos rangos de potencia del orden de 300-400 megavatios al año, que yo creo que van a ser sensiblemente superiores. Ya el año pasado se instalaron 460 megavatios en autoconsumo. Y esto va a venir potenciado además por la disposición de financiación blanda. Las próximas líneas de ayudas que estamos diseñando desde IDAE, en coordinación con todas las comunidades autónomas, las líneas FEDER, van a incorporar la posibilidad de financiar instalaciones y de recibir ayudas para instalaciones con autoconsumo. Hay que ampliar los agentes, los agregadores de energía, las comunidades de energías renovables, las comunidades ciudadanas de energía, donde toda la administración local pues, va a tener un papel fundamental. Entonces, bien, pues en este marco de directiva, en este marco de la planificación, pues las principales normas que lo han hecho posible el estado en que estamos es el Real Decreto Ley 15/2018 y el Real Decreto 244, que ya han comentado los compañeros. Asimismo, hay otras normas también que afectan el Reglamento Electrotécnico de Baja Tensión, los procedimientos de operación de red eléctrica, del mercado eléctrico, protocolos y luego otras normas técnicas de conexión. Aunque ya se ha dicho, insistir, las modalidades de autoconsumo son dos: autoconsumo sin excedentes y autoconsumo con excedentes, y dentro de instalaciones con excedentes, acogida a compensación o no acogida a compensación. Y adicionalmente, el autoconsumo puede ser individual o colectivo y en red interior o a través de red. El cuadro de Frederick era bastante gráfico en este sentido. Y entonces, desde el punto de vista de las administraciones locales, ¿qué digamos es lo más novedoso, lo que más creo yo que podrán aprovechar? Tres condiciones que establece la nueva normativa, que es el autoconsumo a través de red, el autoconsumo colectivo y los mecanismos de compensación de energía vertida a la red para valorizar esta energía, ¿no? Entonces, ¿esto qué va a permitir? Pues va a permitir el desarrollo de comunidades energéticas, como decía, de instalaciones mejor dimensionadas, de aprovechar espacios en los entornos urbanos, menores pérdidas por la generación distribuida. Con el autoconsumo a través de red y el colectivo, luego entraré en detalle sobre las reflexiones que hacía Frederick de la interpretación de cuándo poder hacer un autoconsumo colectivo con compensación, porque esto puede abrir la puerta a una dimensión social de estas actuaciones, a establecer, digamos, actuaciones contra la pobreza energética para apoyar a colectivos vulnerables. Y bueno, se simplifica realmente la actividad económica de estas instalaciones con la compensación y también se han simplificado sensiblemente los trámites y todos los agentes. Entonces, estas tres patas del autoconsumo, el autoconsumo a través de red, el colectivo y los mecanismos de compensación, yo creo que es lo que va a servir de base para las iniciativas que pueda haber en la administración
local. En concreto, el autoconsumo a través de red está definido en el artículo 3 del Real Decreto 244. Puede ser individual o colectivo, debe ser con excedentes y puede estar acogido a compensación a través de red solo si la instalación de generación está conectada en la red interior de al menos uno de los consumidores. Ahora veremos de dónde viene esto. Aquí hubo debate en su día en el Ministerio y nosotros empujamos mucho para que este entendimiento fuera favorable a lo que se pretendía hacer, que era una mayor dimensión del autoconsumo. Y si uno lee con detalle el Real Decreto, verá que la necesidad de estar conectado en red interior se refiere siempre a las instalaciones de producción. Y eso es lo que ha permitido incluir en el documento de preguntas frecuentes, sin necesidad de modificar el Real Decreto, que el autoconsumo colectivo a través de red puede estar acogido a compensación si la instalación de producción está conectada en la red interior de al menos uno de los consumidores asociados. Y esto va a permitir pues, cosas que ahora hablaremos, ¿no? Tiene que cumplir tres condiciones. Una de estas tres, realmente no tiene que cumplir las tres, para hacer un autoconsumo a través de red. Tienes que estén conectados en las redes de baja tensión y el mismo centro de transformación, conectados en baja tensión a menos de 500 metros. Esto en ciudades, pues, bueno, es una distancia que puede ser pequeña para, a lo mejor, polígonos industriales o ámbitos agrícolas, pero en ciudades ya se puede dar cobertura a bastantes consumidores, ¿no? Conectados en baja tensión a menos de 500 metros o ubicados en la misma referencia catastral. La segunda pata que hablábamos, el autoconsumo colectivo, está igualmente las principales características que tiene, pues también puede ser sin excedentes, acogido a compensación. Esto sería solo en, por ejemplo, bloques de comunidades de propietarios, donde, ya lo ha explicado un compañero, lo que se compensa son los excedentes respecto a la energía que le toca a cada uno de la instalación de producción. Y luego, pues con excedentes que puede estar acogido o no a compensación. Aquí, importante diferenciar en luego lo diremos en la parte de compensación, pero ¿qué es la diferencia de estar o no sujeto a compensación? Pues cuando uno está sujeto a compensación, quienes reciben el valor de la energía que se ha vertido a red son los consumidores asociados en ese autoconsumo colectivo, y cuando no está sujeto a compensación, o sea que hay una venta en el mercado eléctrico de esa energía excedentaria, es el productor, que está inscrito como productor, el que recibe el importe de la venta de los excedentes. Entonces, esto, por ejemplo, si un ayuntamiento quisiera promover una instalación, por ejemplo, en un polideportivo y dar cobertura a una serie de vecinos, pues, por ejemplo, por criterios de vulnerabilidad, pues tendría que decidir si esos excedentes prefiere venderlos. Entonces tendría que inscribir la instalación y diseñarla como con excedentes no acogida a compensación, y la venta de esos excedentes la recibiría el ayuntamiento como titular de la instalación. Si la inscribiera como una instalación acogida a compensación, esos excedentes irían a cada uno de esos consumidores del autoconsumo colectivo. Y bueno, pues es un factor a tener en cuenta a la hora del diseño de la actuación que se quiere hacer. Bueno, hay que comunicar una serie de acuerdos de reparto. Esto es muy importante, hemos recibido muchísimas consultas en los autoconsumos colectivos porque había inicialmente una interpretación o más bien un sentimiento de que el autoconsumo colectivo consistía en que uno pone una instalación, por ejemplo, un ayuntamiento en un polideportivo, que consumía todo lo que pudiera de esa instalación para el polideportivo y el excedente que tuviera es lo que se repartía entre terceros. Bueno, esto realmente no es así. Todos los consumidores están al mismo nivel a través de los coeficientes de reparto. O sea, la totalidad de la producción se reparte en función de un porcentaje, de un tanto por uno es exactamente, se reparte entre todos los consumidores de forma horaria. Bueno, esto es cómo funciona el autoconsumo colectivo. Tienen que sumar uno, la conexión debe ser en red próxima y de todos deben estar en la misma modalidad, o sea, sin excedentes o con excedentes. Esta es la segunda pata. La tercera parte sería, hemos dicho, hablado ya del autoconsumo a través de red, del colectivo y la compensación de excedentes. Pues bien, para compensar excedentes hay que cumplir todas estas condiciones que vienen, la verdad que hay que recopilar en diferentes artículos para tener esta foto, los que tienen ustedes ahí arriba, el 3J, el 4.2A, el 8.4 y el 9.2, y digamos resumidos serían que sea la generación a partir de fuentes renovables, que la potencia sea igual o inferior a 100 kilovatios, que no tenga ningún régimen retributivo adicional, y que se haya firmado un contrato de compensación de excedentes entre el productor y los consumidores asociados, con los, digamos, criterios de reparto de esa producción,
Y aquí está la clave para el tema este, que es muy importante porque si no realizamos la interpretación de que se puede hacer un autoconsumo colectivo a través de red con compensación, limitaríamos muchas de esas actuaciones que les comento sobre una instalación, por ejemplo, de un ayuntamiento en un polideportivo que pretende ceder la energía de esa instalación a una serie de consumidores que puedan estar asociados. Entonces, para que pueda haber esa compensación, hay dos posibilidades. Primero que si hay contrato de suministro de los servicios auxiliares de la instalación generadora, ¿de acuerdo? Si existiera, ese tiene que ser único para el consumo y los servicios auxiliares. Entonces, para que se pueda unificar, tiene que estar conectada en red interior la producción y que tiene que ser el mismo titular. Y no es necesario unificar estos contratos. También cuando están conectadas en red interior, las de producción, instalaciones de producción conectadas en red interior, la potencia sea menor de 100 kilovatios y los servicios auxiliares sean menos del 1%. En fotovoltaica siempre vamos a estar, en este caso, en una instalación que funcione correctamente. Entonces, esta es la razón de esa, quizás esto es muy, muy técnico, pero esta es la razón de que haya sido necesario interpretar si todas las instalaciones de los consumidores asociados tienen que estar en la misma red interior o no. Solo es suficiente con que la instalación de producción esté conectada en al menos uno de los consumidores, que ha sido la opción final y lo que permite este tipo de actuación. Para la compensación de excedentes, bueno, aquí unas reflexiones sobre cómo se compensa en la relación con el mercado. Realmente la compensación de excedentes, si uno tiene un libre contrato con una comercializadora, pues se va a hacer a ese precio libremente pactado, y si está en una comercializadora de referencia, pues será el valor de la compensación será el precio de venta del pequeño consumidor horario. Y la energía horaria excedentaria será el precio horario de mercado menos los costes de desvíos. ¿Qué ventajas tiene la compensación de excedentes respecto a la venta? Pues que es un saldo de factura neta, es digamos un balance neto horario, podría decirse, de manera que no hay una facturación adicional. Uno recibe como consumidor esa factura y ahí automáticamente, ahora veremos un ejemplo, se le descuenta. Esto simplifica bastante la actividad económica. Pero por contra tiene un límite, es que el resultado nunca puede ser negativo y tenemos un tope a compensar que es el coste de la energía que tenemos como consumidor. Y eso es lo que marcará si interesa ir a compensar excedentes o por el contrario interesa ir a la venta de los excedentes. Bien, pues estas serían las tres principales patas de este marco del autoconsumo y bueno, por ver muy rápidamente un ejemplo, un ayuntamiento, por ejemplo, podría hacer que diferentes actuaciones para el propio ayuntamiento, por ejemplo, en instalaciones de naves logísticas que fueran titularidad del ayuntamiento, polideportivos o cualquier sitio con un acceso al sol, realizar instalaciones para su propio ahorro. Una instalación individual, por ejemplo, en una red interior, aquí donde en el dibujo se ve una casa, podría ser una nave o podría ser cualquier otra construcción. Entonces, si tenemos una factura tipo, por favor, entiende esta factura como un mero ejemplo que puede no corresponderse, por supuesto, con la realidad, pero que sí nos puede valer para saber de qué hablamos. Con un consumo mensual, como tenemos aquí, de 400 kilovatios hora, vemos que tenemos un término fijo, que es la potencia contratada, y un término de energía, término variable, que es el que es proporcional a la energía consumida. Con los impuestos que aplican, etcétera, tendríamos una factura de este tipo, aproximadamente 83 euros. ¿Cómo funciona el autoconsumo, este balance horario? Pues imagínense ustedes, tenemos la primera hora, una producción de la fotovoltaica de 5 kilovatios hora, el consumo es de 4 kilovatios hora, este consumidor, el ayuntamiento, en esta nave, en este polideportivo, ha tenido que habilitar la bidireccionalidad del contador de suministro, no tiene que poner un contador adicional, y aquí en este caso, pues tendríamos que en esta hora, que la instalación fotovoltaica ha producido 5 kilovatios hora y ha habido un consumo de 4 kilovatios hora, pues el consumo de excedentes, o sea, tendríamos un consumo de red de 0 nada más ahora y unos excedentes a red de 1 kilovatio hora. En otra hora, más al mediodía, la producción fotovoltaica sube 8 kilovatios hora, el consumo ha bajado, en este sitio la gente está, por ejemplo, comiendo, pues el autoconsumo sería 1, consumo de red igualmente 0 y los excedentes ya habrían subido 7. Y así sucesivamente todas las horas. Ya en la tarde, una producción fotovoltaica de 2 kilovatios hora haría que si el consumo es 5, pues tendríamos 3 kilovatios hora de consumo de red y 0 excedentes. Bien. Con la suma de todo este saldo horario llegaríamos a una factura de este tipo. Si estuviéramos acogidos a compensación, en la parte de la izquierda pueden ver cómo del consumo mensual que teníamos inicialmente 400 kilovatios hora,
si suponemos que de la suma de todas esas horas hemos tenido un autoconsumo de 120 kilovatios hora, o sea, un 30% de simultaneidad de consumo generación horaria, y por tanto unos excedentes de 380, pues nos quedaría este tipo de factura. El término fijo no variaría y el término variable variaría en el coste de la energía. Serían, en lugar de 400 kilovatios hora, serían 400 menos los 120 que se han autoconsumido, por tanto 280, y aparecería una nueva fila con unos excedentes valorados de cuánto, los 380 que se han volcado a red horariamente, valorados al precio del mercado. Aquí se ha supuesto 50 euros megavatio hora. El límite para compensar estos excedentes, el límite económico, como ven ustedes, menos 19 euros, el límite económico sería el coste de energía. En este ejemplo son 19,32. Bueno, pues aplicando este ejemplo tendríamos, pues como lo ven, en este mes imaginario, un ahorro del orden del 50%. ¿Qué ocurre si no estamos acogidos a compensación? Que tenemos la misma factura anterior, el coste de energía en lugar de 400, 280, y no aparecen aquí los excedentes, porque no hay una compensación en la factura. Piensen que a la izquierda, en la acogida a compensación, esa factura es la que me llega igualmente como consumidor, y esa es la simplicidad que se incorpora con la compensación. Cuando no está acogida a compensación, no aparece la compensación de excedentes, la factura ascendería en lugar de a 41 a 66, pero por contra aparece una nueva factura de venta de energía a la derecha, que son los 380, que son los excedentes que antes hemos compensado, los vendemos en el mercado eléctrico a través de un representante que nos cobrará sus costes de representación, aplica el impuesto del valor de producción de energía eléctrica, bueno, el peaje de generación ya se ha eliminado, esto tenemos que corregir, y bueno, pues como ven, el ahorro sería ligeramente menor, pero por contra no hay limitación en cuanto a la valorización de estos excedentes. Esta es la diferencia y lo que haría optar por una decisión u otra. Y, bueno, en autoconsumo colectivo, bueno, ya estamos cercanos al final del tiempo, en autoconsumo colectivo funciona igual. Imagínense ustedes dos consumidores, aquí un ayuntamiento ha realizado una instalación en unas naves que tiene y pretende compartirla con dos consumidores, que puede ser, el consumidor uno puede ser el mismo edificio, debería ser el mismo edificio donde está, y luego otro consumidor que esté fuera, pero puede haber tantos como se quiera. Un acuerdo de reparto del 0,5, el 50% de la producción va a cada consumidor y sería igual que hemos procedido antes. Si la primera hora la generación ha producido 5 kilovatios hora, ¿cuánto le toca a cada consumidor? Pues con su beta de reparto, 0,5, 2,5 kilovatios hora. Si uno tiene 4 kilovatios hora de consumo, pues tendrá un consumo de red de 1,5, porque 2,5 se le asigna como autoconsumo. Y excedente es cero. El otro consumidor que tiene un consumo de red de 3, pues este igualmente tendrá un consumo de red de 0,5 y excedente es de cero. En otra hora, pues igualmente puede pasar. El consumidor 2, tenemos en la hora 2, cuando se generan 8 kilovatios hora, que sin embargo solo consume 1, por tanto, como le tocan 4 del reparto del autoconsumo, su autoconsumo habrá sido 1, por tanto, consumo de red en esa hora 0 y tendrá unos excedentes de 3. Bueno, esto es igual que el ejemplo anterior. Y así es como se procede y sin más. Bueno, aquí el ejemplo sigue con unos datos numéricos y bueno, las facturas, por ejemplo, con la compensación, en este caso, pues podrían quedar de este tipo. Y de manera que esto, pues, son lo que puede valorar un ayuntamiento a la hora de bien aprovechar las instalaciones, los espacios que tiene municipales para ahorro de su propia factura eléctrica y tener, digamos, tener un precio fijo de energía que se corresponde con el precio de generación fotovoltaica, que es muy competitivo, pues para los próximos 25 o 30 años, o optar por instalaciones colectivas donde pueda dar cierta cobertura a consumidores vulnerables, o bueno, pues tiene diferentes opciones todas relacionadas con estas posibilidades. Como comentaba Francesc, nosotros hemos editado junto con Eneragen, que nos ha apoyado en la parte del capítulo autonómico, en IDAE, en el propio Departamento Solar, hemos redactado una guía profesional de tramitación del autoconsumo, pues para plasmar todos los pasos, primero de una aproximación general y luego con el capítulo donde nos ha apoyado Eneragen con todo el detalle de las comunidades autónomas, ¿no?, que es donde realmente se tramitan estas instalaciones. Asimismo, aquí van a poder encontrar algunos modelos que pueden ser útiles para administraciones locales y establecen simplificaciones de procedimientos. En Cataluña sí ha sido y la verdad que uno de los retos que tienen las administraciones locales, que es la simplificación de los trámites urbanísticos y
digitalización de las instalaciones, pues igual que Baleares, Extremadura, Andalucía, pues han sido las primeras junto con Cataluña en avanzar en esto y establecer mecanismos de simple comunicación, de notificación previa, etcétera, que ayudan mucho a los promotores, ¿no? Aquí tendrán también ejemplos y bueno, un resumen de toda la regulación. ¿Otros sitios donde puede uno informarse? Pues con carácter general, en la propia web del Ministerio hay un documento de preguntas frecuentes y información genérica. En la propia Asociación de Agencias Españolas de Gestión de la Energía, Eneragen, tiene también una web muy completa que es autoconsumo al detalle. Y nosotros en nuestra web pues tenemos temas de dibujo relacionado con el autoconsumo. Por tanto, y ya para finalizar, retos en ayuntamientos, la administración local, como pues se pueden ustedes imaginar, desempeña un papel crucial en la tramitación de instalaciones, con toda la simplificación que se ha dado en las comunidades autónomas, en la Administración General del Estado igualmente, pues ahora pasa a un primer plano la tramitación de las licencias de obras, etcétera, y es un reto simplificar, ¿no? Adaptar la normativa a urbanística es fundamental para el éxito del autoconsumo, de manera que mecanismos de comunicación previa, consideraciones de obra menor o declaración responsable para instalaciones que cumplan ciertos requisitos, siempre, por supuesto, velando por la seguridad de las instalaciones y por el buen hacer y la buena ejecución de las mismas, pues agilizaría muchísimo la implantación y a reducir la carga a todos los agentes. Como digo, en Cataluña está muy avanzada en este sentido y disponen en muchos ayuntamientos de mecanismos de comunicación previa que están siendo muy, muy exitosos, ¿no? Y, como decía, el autoconsumo colectivo, una oportunidad para aplicar medidas sociales en relación con la pobreza energética, de aplicar también igualmente en Cataluña hay muchísimas iniciativas. Nosotros estamos participando en el inicio de diversos proyectos que resultan muy, muy interesantes y donde se puede hacer bastante en este sentido. Luego, también la futura regulación de coeficientes de reparto dinámicos que va a permitir que el máximo aprovechamiento de esta energía para las instalaciones de autoconsumo y que, pues, para los ayuntamientos, por ejemplo, pues se genere la menor actividad económica adicional, digamos, ya que la mayor parte de la generación va a poder ser autoconsumida. Próximos pasos que tenemos en mente, pues la valoración del marco que ya está en marcha, valoración de si los protocolos y formatos que se han establecido por la CNMC son realmente efectivos. Ya estamos detectando algunas, digamos, trabas, algunas mejoras que se pueden hacer. Vamos a desarrollar en breve los coeficientes de reparto dinámico. Realmente van a ser unos coeficientes fijos horarios, o sea, se va a permitir que se asigne un coeficiente de reparto para cada hora, de manera que, en el ejemplo que decía de un ayuntamiento, por ejemplo, un fin de semana este polideportivo está cerrado, pues se le podría asignar cero en el reparto de energía y maximizar esa energía generada por la fotovoltaica al resto de consumidores asociados que previsiblemente puedan estar pues en su casa consumiendo energía, ¿no? También es muy importante el desarrollo de las condiciones técnicas y administrativas de la conexión a red. Como saben ustedes, esto está actualmente en proceso de revisión y esperamos que pronto se pueda publicar y se simplifique y se aclaren muchas condiciones de acceso y conexión que es clave para el autoconsumo. Y luego otras cuestiones relacionadas con las comunidades energéticas y los mercados locales de energía, que también van a abrir muchísimas posibilidades y a nuevos agentes donde los ayuntamientos, por la cercanía de los ciudadanos, pues van a ser clave. Y nada más, muchas gracias por su atención y a disposición para cualquier duda o consulta. Gracias, Carlos, por esta actualización. Empezamos con las preguntas y, Carlos, bueno, en principio todos, si queréis ir participando, Francesc, Frederic, Neuantran y Neudien. Carlos, había en el chat muchas preguntas respecto al tema de coeficientes dinámicos. Ya lo has comentado que en breve se está trabajando, ¿no? Un poco, sí que preguntan por plazos, ¿no? ¿Cuándo la transposición de las directivas? Un poco los plazos de lo que queda por regular, si podías dar una indicación, porque sí que ha generado como bastantes preguntas en el foro. Voy a abrir el foro y veo, pero vamos a ver, en cuanto a los coeficientes dinámicos. Estamos trabajando ya en ello, junto con el ITECO, ¿no? Junto con el Ministerio, en que esto sea lo más rápido posible. El Real Decreto ya establecía que se tenía que hacer, el Real Decreto 244, y en principio, pues ahora mismo los plazos están suspendidos, o sea, no se podemos hacer ninguna tramitación administrativa porque con el estado de alarma los plazos están suspendidos. Entonces nosotros esperamos que cuando se levante el estado de alarma y se pueda otra vez realizar tramitaciones administrativas, podremos iniciar el periodo de consulta. La redacción está, pues,
avanzada, está bastante avanzada, y esperamos que, sin duda, pues a nosotros nos gustaría que antes del verano pudiera estar, por supuesto, en consulta pública y que, pues, para después del verano pudiera publicarse. La verdad que aquí me estoy aventurando mucho, quizás, pero bueno, lo doy como opinión personal. Este sería el escenario que yo creo que sería muy bueno, ¿no? Y luego, en cuanto a las transposiciones de las directivas, pues bueno, en cuanto a autoconsumo, hemos traspuesto bastante de lo que dicen las directivas, y otras cuestiones se está trabajando. Por ejemplo, la transposición de los temas relativos a comunidades ciudadanas de energía o comunidades de energías renovables, pues también se está previendo una consulta pública para recoger todas las opiniones de los agentes interesados y empezar a aplicar normas. Hay que entender que el tema de las comunidades de energía, por ejemplo, donde el autoconsumo, digamos, suele ser el germen que motiva después una comunidad de energía, pues, aunque la comunidad de energía es mucho más amplia y abarca ya no solo la parte eléctrica, sino la térmica también, por ejemplo, y otros conceptos como el agregador de la demanda o gestión de la demanda, etcétera, ¿no? Pues implica modificar muchísima normativa. Yo, un análisis que pude hacer así general, pues es algo que es complejo. Pero también estamos ya para hacerlo en cuanto podamos, las primeras consultas públicas, y a partir de ahí ir reformando la normativa para que sea posible y que la transposición sea efectiva lo antes posible. Perfecto. También preguntaban que siempre has estado haciendo referencia, Carlos, a una instalación y varios consumidores, ¿no? ¿Qué pasaría en multiinstalaciones y consumidores que recibieran, que formaran parte en el reparto sin tener instalación? Si eso es posible y si lo podías aclarar. A ver, perdona, repíteme, Marta. Sí, comentaban que se habla, como siempre, de una instalación y consumidores a los que le afecta el reparto, ¿no? Sí. ¿Qué pasaría en comunidades, ¿no?, que hubiera varios productores y quien recibiera el reparto no todos fueran productores? O sea, que hubiera un municipio, perfecto, que tuviera en una escuela un autoconsumo, en un polideportivo, y quisieran incluir viviendas, pero que las viviendas no tengan instalación, ¿no? Si esto es posible. Sí, sí, ya veo la pregunta. Sí, sí, Carmen la hacía. Sí, perfecto. No hay ningún problema, quiero decir. Efectivamente, por simplicidad en la exposición, pues se habla de una instalación generadora y normalmente siempre se pone el foco en los consumidores cuando es un colectivo, pero en un autoconsumo, bien sea individual o colectivo, puede haber varias instalaciones de generación. Esas instalaciones de generación, que vienen identificadas por su CIL, por su código, que es un CUPS, el Código Universal de Punto de Suministro, con cierto número más, ese código de identificación de la instalación de generación, pues se suma al autoconsumo, y en un autoconsumo, ya digo, bien sea individual, imaginemos a alguien que pueda tener una nave, ¿no?, que decide poner autoconsumo y además poner una instalación en la nave de enfrente y ambas instalaciones asociárselas a él, a un único consumidor. Eso es posible. O al revés, un ayuntamiento que tenga un polideportivo y en otro sitio tenga, pues, otras instalaciones donde también tenga una cubierta, puede hacer dos instalaciones, una en cada edificio, y realizar un autoconsumo colectivo con los consumidores que cumplan las condiciones. Lógicamente, actualmente son distancia de 500 metros, la red de baja tensión, etcétera, que también esperamos revisar y ver si hay posibilidades de ampliar, pero es posible, sí, no hay ningún problema. Tienen que cumplir las condiciones del Real Decreto en cuanto a distancias y modo de conexión, pero pueden agregarse instalaciones de generación, tanto en individual como en colectivo. Perfecto, gracias. También había varias preguntas respecto a instalaciones anteriores. ¿Qué pasa con instalaciones anteriores? Anteriores al 244, ¿tienen que inscribirse de nuevo? Eso entre Carlos y Francesc, igual. Sí, quizás dejo a Francesc porque habrán vivido ellos. Sí, de hecho hay habilitado un trámite a la pàgina web de la, bueno, al canal Empresa, doncs, amb aquell mateix enllaç, hi ha un enllaç que és actualització d'instal·lacions legalitzades abans del 244. Per tant, sí, les instal·lacions que es van fer amb el 1955 s'han d'actualitzar amb el nou Real Decret. Hi ha vist diferents preguntes que deien, clar, si jo abans no era productor, ara vull ser productor, m'he d'una... Pues, clar, si abans no venies excedents i ara vens excedents, pues, evidentment hauràs de donar d'altra en el registre de productor. Vull dir, hi ha un tràmit específic per adaptar-se a les instal·lacions. Per tant, sí que cal adaptar les instal·lacions al nou Real Decret. Vale. Francesc, hi havia una pregunta concreta, si una empresa pública havia de presentar aval segons el Real Decret 1074 de 2015. Sí, també. A veure, de fet, el que dic anterior, i de fet així es consta a la informació també de la pàgina web de la Direcció General d'Energia i Mines,
quan parles específicament de la garantia, que els organismes públics estan exents, no per la llei del sector elèctric, sinó per la llei del 52/97, que és sobre administracions públiques, i que hi ha un article específic, que és el 12, sobre la presentació de caucions, garanties, dipòsits per part de les administracions, i estan exentes. Per tant, les administracions públiques i els organismes públics estan exents. Insisteixo, hi ha un text específic on es redacta aquest article, a la pàgina web de la Direcció General d'Energia, a un apartat sobre el dipòsit de garantia, i a quins casos estan exempts, i d'acord amb aquesta normativa, que insisteixo que no és elèctrica, sinó d'administracions públiques, estan exempts d'aquest aval i de qualsevol altre aval i garantia que s'hagi de fer. Perfecte. I, Frede, demanàvem per aquí si podies fer una valoració sobre el preu de mercat minorista, no? O sigui, el tema dels excedents... Ui, perdoneu. No cal tot una trucada? Perdoneu. Sí, Frede, sí, em sentiu? Frede, demanava si podies valorar el preu de mercat actualment, no? El tema del preu dels excedents, si és competitiu o no, que has comentat durant la presentació, no? Una mica que explicaves. Bueno, una cosa... Demanava la teva valoració, simplement. Bueno, no, l'única cosa que comentava és que la valorització del preu del mercat minorista, el preu del mercat minorista és la suma del preu del pool més els càrrecs i peatges, més els impostos que siguin d'aplicació, etcètera, etcètera, i això té valor que cadascú estigui pagant en funció del contacte que tingui amb la seva comercialitzadora i en funció de l'hora que estigui consumint. Això és un tema. I, per altra banda, hi ha el tema dels excedents, la compensació, que sí que tal com m'explicava el Carlos, doncs hi ha aquestes dues... És a dir, si estàs en PVPC, doncs és el tema del preu del mercat menys els desviaments, i si no tens un lliure acord entre tu i la comercialitzadora. I el que sí que és veritat és que el que estem veient és que hi ha comercialitzadores que estan pagant en aquests moments els excedents, compensant els excedents per sobre del preu del mercat del pool, no? I la qual cosa és una cosa realment interessant, perquè ells internament doncs es compensen les seves ventes d'energia i aconsegueixen donar-li un valor més elevat. Però bàsicament això. Jo sí que, si em permets un minut, jo volia fer un parell de comentaris respecte a en el Carlos directament, i per tant canvio una miqueta... Respecto a tu presentación, Carlos, que he visto súper interesante y además comparto contigo la voluntad, ¿no? Y la voluntad de la interpretación que hacéis del Real Decreto y la voluntad de mejora del Real Decreto. Yo creo que este Real Decreto es un Real Decreto excelente. No me atrevo a hablar mal del Real Decreto. Y en todo caso, posiblemente tiene algunos pecados de juventud, ¿no? Porque cuando hemos empezado a analizar el Real Decreto, hemos visto las posibilidades que se daban y quizás nuestras interpretaciones van más allá de lo que nos permite realmente el Real Decreto. Y digo esto porque el tema de la compensación de excedentes cuando se conecta solo a la red interior de uno de los consumidores, a mí me encantaría y me encanta y quiero que sea así. O sea, es que creo que es vital para el tema de las comunidades energéticas. Dicho esto, yo creo que sería más fácil si el Real Decreto dijera que las instalaciones de conectadas a la red interior son aquellas instalaciones que estén conectadas a la red interior de alguno de los consumidores asociados o estén unidas a estos a través de líneas directas. Solo poniendo la palabra algunas, quedaría todo mucho más claro en el Real Decreto. Pero claro, en estos momentos se habla de que las que están conectadas a la red interior son aquellas instalaciones de producción que están conectadas a la red interior de los consumidores asociados, no solo de algunos. Con lo cual, he aquí el problema de interpretación. Y no es un problema mío, porque yo al final soy un particular. El problema es que cuando contrastas con las subdirecciones, la Subdirección General de Energía y otros entes, lo interpretan de la manera más restrictiva. Con lo cual... me encantaría que de algún modo u otro se pudiera aclarar esto, más allá de una pregunta frecuente, porque la pregunta frecuente al final no tiene validez jurídica, y se pudiera aclarar esto en el Real Decreto. Esto, un tema. Y después, ya que se han planteado mejoras del Real Decreto, las cuales comparto mucho, creo que sería bueno plantear de cara a los ayuntamientos y temas de pobreza energética, como se comentaba, que se permita compartir o asignar
los excedentes. Eso sí que mejoraría. Se podrían hacer programas de pobreza energética, ¿no? De favorecer de medidas para luchar contra la pobreza energética. Es decir, yo soy un colegio de ámbito municipal y cuando tengo excedentes, mis excedentes los asigno a este consumidor, a este otro consumidor que está en situación de pobreza energética. Esto sería un paso, creo, un paso importante para luchar contra la pobreza energética. Entiendo todo el tema del reparto dinámico que se quiere hacer, que no deja de ser un reparto fijo, pero hora. Y la última cosa, en cuanto al reparto dinámico, para mí lo que sería, ya que se ha hecho un esfuerzo tan grande por parte de las distribuidoras y por parte del gobierno de implementar los smart meters, ¿no? Los contadores inteligentes, los contadores de telegestión que son tan inteligentes y que se han instalado tanto, ahora solo falta que aprendamos a operar de manera inteligente toda esta red de contadores. ¿Y por qué digo esto? Porque un reparto dinámico realmente sería pues que en función del consumo que hay en un colectivo, pues se reparta la generación hora a hora en función de esos consumos que hay y se vaya asignando. Y esto tendría mucha utilidad, por ejemplo, en ayuntamientos que tengan una central de generación, una central de autoconsumo y tienen varios edificios en un núcleo más o menos cercano y que en función de la hora, si consumen más o consumen menos, sin tener que haberlo prefijado, pudieran compartir esos excedentes, esta generación. Ahora yo no tengo consumo, pues toda la generación se va a este otro, ahora este tiene consumo y tenemos el mismo consumo en uno que en otro, pues 50% de generación a cada uno, ahora 70-30 y esto fuera dinámico. Esto, en principio, tenemos el hardware, porque los contadores son inteligentes y son de telegestión. Ahora falta que seamos capaces de gestionar inteligentemente esta red de contadores. Y eran mis apuntes a lo que has comentado y que, insisto, agradezco infinitamente la labor que ha hecho el IDAE, que ha hecho el gobierno, porque estamos en un punto que hace un año y medio no nos podíamos ni imaginar. Pero creo que es el momento de tomar esto y dar un paso más y favorecer bueno, todas esas ideas que tenemos muchos en cuanto a autoconsumo, poderlas facilitar. Ya está. Sí, bueno, pues si quieres, Marta, muy brevemente, por alegaciones. Ya cerramos. Sí, por alegaciones. Bueno, vamos a ver, en relación con lo que comentaba Frederick sobre la interpretación, bueno, pues efectivamente, si fuera necesario modificar el Real Decreto, pues el Ministerio, que es el órgano competente en este caso, pues procederá a modificarlo. No obstante, si uno lee, y es importante ir a la lectura literal de los artículos, porque muchas veces nos dejamos llevar por lo que podemos interpretar o no, en ningún sitio habla del plural, como decías, Frederick. O sea, en el artículo 8.4, apartado A, dice que para poder formalizar un único contrato de acceso conjunto, que es un requisito para luego hacer la compensación, lo que dice es que las instalaciones de producción, en plural, instalaciones de producción, estén conectadas en la red interior del consumidor, en singular. Entonces, no aparece que las instalaciones de producción deben estar conectadas en la red interior de todos los consumidores, como estabas apuntando en el comentario. Eso no existe en ningún sitio del Real Decreto. Y eso es lo que ha permitido esta interpretación. Si no, el propio Ministerio no hubiera podido hacerla, si no hubiera sido posible. O sea, si el Real Decreto lo impidiera, pues no hubiera sido posible. No, solo una cosa. Yo me refiero al artículo 3G y ya está. No, pero claro, hay que ver el Real Decreto en su conjunto. Entonces, en el artículo 8.4a, ahí tienes una de las condiciones, y en el artículo 3J, creo que es el J, ¿no? El G es para a través de red, y el J es el que es del... El G es a través de red, el G... eso es para hacer instalación próxima de autoconsumo. El orden de los consumidores asociados. Eso es para hacer una a través de red, ahí está en plural, pero para la compensación no, que es lo que se está interpretando en el Ministerio. No obstante, de todas maneras, yo creo que, bueno, pues que efectivamente podría ser así, pero si el órgano competente, que es en este caso el Ministerio, igual que cuando hay una normativa que dependa de la Generalitat, pues son los competentes para interpretarlo, nos ha interpretado en este FAQ esto, yo creo que hay que aprovecharlo, ¿no? Y que no se dejarán más dudas sobre esto, y no obstante, tienes razón, en algunos sitios, por ejemplo, para las interconectadas de red, dice que aquí sí que habla en plural,
Pero, por ejemplo, en el siguiente tampoco, para hacer compensación, en el J, para unificar los servicios auxiliares, también habla de que son instalaciones próximas de red interior a secas. Entonces, esto es lo que ha permitido esta interpretación y demás, tiene sentido, ¿no? Pero, no obstante, tomamos nota y, efectivamente, el Ministerio lo tiene en mente y, si fuera necesario modificar o aclarar esto, pues, por supuesto, se haría. Pero, como bien indicabas, hay muchísimas cosas pendientes de desarrollo por el tema de los excedentes. Actualmente, efectivamente, lo ideal sería tener un reparto dinámico que maximizase el autoconsumo, que llevase los excedentes a cero, o sea que en función de lo que ha consumido cada uno de esos asociados al colectivo, pues se pudiera asignar. El reparto dinámico, que no es dinámico efectivamente, como decía alguno de los participantes, es un reparto horario, es una aproximación ya suficientemente buena. Aquí podemos aplicar Pareto, ¿no? O sea, a lo mejor ya conseguir el 20% de la mejora supone un 80% del esfuerzo. Eso no significa que haya que renunciar a esas mejoras que hay, y de hecho se está trabajando en ella, pero pensad que hay muchísimas dificultades, o ha habido, hemos tardado meses en poner en marcha los protocolos y procedimientos de operación para que efectivamente el autoconsumo, la compensación de excedentes sea un hecho, y bueno, pues habrá que seguir avanzando. Y el siguiente paso a los coeficientes horarios, que es una aproximación buena a dinámicos, pues seguramente, y yo lo espero así, de hecho yo he sido muy crítico con esto de los dinámicos y lo hubiera querido desde el principio, pero efectivamente detrás, digamos, paso a paso, pues parece que se avanza mejor. Y bueno, y nada más, lo de los antes, lo que digo, un ayuntamiento que ponga una instalación en un polideportivo puede asignar los beta que quiere en cada hora, pero es cierto que no va a poder ser con el consumo real en cada momento por ahora. Y nada, tomamos nota y esperamos poder avanzar en estos sentidos que apuntas, Freddy, claro que sí, para mejorar y que efectivamente sea lo más efectivo y lo más sencillo posible. Moltes gràcies, Carlos. Gràcies, Francesc, Frederic, per la sessió d'avui. No ens dona temps a fer més preguntes, però sí que i us donarem resposta per escrit juntament amb la relatoria. Sense més, us emplacem a la sessió de demà, que vindria a ser com la continuació, no? Ara, si estiguéssim en la sessió presencial, doncs seria la pausa, cafè i tornem demà a la mateixa hora. Dono pas a l'Enric per tancar la sessió. Moltes gràcies. Molt bé. Em sentiu? Sí. Vale. No sé si em veieu? També. Vale, doncs bueno, em veieu com em veieu. Doncs moltes gràcies, com deia la Marta. Molt interessant. Veiem a tu el que la informació d'avui i ens tornem a trobar demà, allò que diem, a la mateixa hora, al mateix lloc, a les 10:30 del matí, doncs continuem la sessió. Gràcies i fins demà.